Bé, l'última forma geomètrica per poder construir un sòlid serà el que s'anomena les piràmides. Les piràmides es caracteritzen per la seva forma de la base, que pot ser un polígon regular o irregular. Per tal de poder construir la base, ho podrem fer a partir del valor de l'aresta o costat, o bé a partir del radi de la circumferència que inscriu o bé circumscriu el que seria el polígon. L'altra variable seria en aquest cas l'altura entre, que seria la distància entre el vèrtex i el centre de la base on es recolza la piràmide. Si anem a l'AutoCAD podrem trobar sobre el menú modelado 3D l'opció piràmide. Abans que res, si observeu, per defecte l'AutoCAD té quatre costats el polígon i que ho farà a partir de la circumferència que circumscriu el polígon. El primer que ens demana és precisar el centre de la base. Aquí en aquest cas podríem escollir qualsevol punt de la pantalla o el 0, 0. Introduïm 0, 0, intro i podeu clicar en qualsevol punt de la pantalla perquè per precisar el radi de la base, en aquest cas com era per defecte circumscrit, doncs escollirem per exemple que el radi sigui 50, intro, i finalment ens demana el que seria l'altura. L'altura la podem definir per dos punts, punt final d'eix i el que correspon al radi superior, que seria el que veieu aquí la línia de comandament, d'acord? Doncs ho deixarem per les piràmides truncades, ho veurem més endavant. Escollim qualsevol, per exemple 100, i ja tindria la piràmide, la primera construïda. Anem a construir un altre tipus de piràmide d'una altra manera. En primer lloc, anem a construir una piràmide de 5 costats. Per tant, premem la lletra L, lados, intro, indique número de lados, en aquest cas li direm 5, intro, tornarem un altre cop al menú principal i ara anem a construir a partir del valor del costat. En aquest cas premem la lletra A i ens dona primer punt final de lado. En aquest cas clicaríem en qualsevol punt de la pantalla i tenint l'F8 i l'orto activat, per exemple, direm que sigui el valor sigui 20. Fixeu-vos bé que ja ha fet un pentàgon de radi 20. Perdó, de costat 20. Finalment, l'altura escollim que sigui, per exemple, 30. I tindrem una altra piràmide construïda a partir del valor del costat. Finalment, per acabar, parlarem del que són les piràmides truncades. Les piràmides truncades, al igual que els cons truncats, són piràmides en les quals segueixen tenint una forma poligonal a la base, però en aquest cas tindrem una variable que serà l'altura entre les cares que són paral·leles. Aquí ja no hi ha vèrtex, com podeu observar, superior. Per tant, necessitem més brina per una banda l'altura i per una altra banda, això sí, l'AutoCAD ens demanarà el radi de la circumferència que circumscriu doncs, la cara superior. Anem a l'AutoCAD un altre cop i anem a construir aquesta piràmide truncada. Tornem un altre cop a piràmide. Aquí farem, en aquest cas, que els costats lados L siguin 6. El valor de l'aresta, per exemple, li podem donar que sigui, per exemple, cliquem en qualsevol punt i aquí li direm que el valor de l'aresta sigui 30. I ara escollim radi superior amb la lletra R, la línia de comandament. En aquest cas, fixeu-vos bé que què ens demana. Ens demana el valor del radi superior. En aquest cas, li podem dir si l'inicial era 30,
Recordeu que estem fent un hexàgon, per tant, el valor del costat és igual al valor del radi de la circumferència que circumscriu. Doncs aquí li direm, per exemple, 40. I finalment ens demana l'altura. Fixeu-vos bé que l'altura li puc donar perquè la piràmide em surti invertida o en sentit normal. En aquest cas, l'altura li direm que sigui 50. I ja tindríem la piràmide truncada de forma hexagonal, però en aquest cas els radis de la circumferència que circumscriu tant l'hexàgon superior com inferior de les bases és diferent.